2018. S'han presentat 7 candidats. Primer, Javier Colomina Montaba, filà Codianos. Bruno Abad Sempere, filà Mozárabes. Juan José Valls Fuster, filà Mudéjares. Jorge Almagro Portabella, filà Cides. Álvaro Santacreu Piñero, filà Verdes. Jordi Casimiro Cantó Fernández, filà Guzmanes. Y Jorge Bonet Gozálvez, filà Mozárabes. Comprovat que complixen les condicions de la convocatòria i davant la presència dels pares i dels primers trons de les files corresponents, els noms dels aspirants s'han introduït en cadascuna de les boles de la urna que vostès poden veure a la part esquerra de l'escenari aquesta mateixa vesprada. Bé, i per aquest sorteig sol·licita la presència a l'escenari del Sant Jordi 2017 Tomàs Pasqual Cantó. Seran agraciats amb una medalla aquells associats